Què tal? Bon dia. Hem començat avui la jornada amb vents de mestral, encara ho fem amb ratxes fortes al nord de la comunitat, ratxes de més de 50 km/h i que portaven una massa d'aire encara molt fresqueta que ha deixat l'ambient pràcticament d'hivern en moltes zones de l'interior de la comunitat valenciana. Un vent que anirà encalmant al llarg del dia i que de moment ahí tenim el cel ras a bona part de la comunitat, apenas algunes pinzellades de núvols alts cap al nord. Durant el dia el vent de ponent anirà fent-se cada volta més càlid i fins i tot pujaran les temperatures que a les hores centrals del dia podran tocar els 23-24 graus a les comarques més centrals, però la nit ha sigut freda, especialment en zones de l'interior. Hem tingut valors negatius al Racó de Muf, 1 grau per davall de 0 graus al Toro, 1 grau hem tingut a Vilafranca, també a Utiel, i temperatures entre 2, 3, 4 graus en les zones de més al nord i interior de la comunitat. A les comarques més centrals i puntualment en zones del litoral de Castelló o en zones del litoral d'Alacant, temperatures entre 5 i 9 graus. Les temperatures més suaus, els 10 graus de València, també d'Alacant, els 11 de Gandia o els 12 de Torrevieja. Demà, les pròximes hores, notarem com van pujar les temperatures. La veritat és que els primers dies del mes de maig no portaran res meteorològicament parlant. Demà encara vents de mestral cap al nord, amb algunes ratxes moderades, portaran pinzellades núvols alts, pujaran les temperatures mínimes, també ho faran en les temperatures màximes i de vesprada podem tindre alguna possibilitat de ruixat o formació d'alguna tronada en les zones de muntanya de l'interior sud de València, de l'interior nord d'Alacant, coses molt puntuals, coses molt anecdòtiques, a la resta sol i temperatures més altes, temperatures que demà, de nou, al centre del dia, tocaran els 23-24 graus a les zones més litorals, fins i tot podran acostar-se als 25 graus, i en punts de l'interior les temperatures més fresquetes quedaran entre 16 i 19 graus. De cara al cap de setmana, sembla que tampoc tindrem massa novetats. Divendres serà un dia encara amb vents de mestral al nord, de ponent al centre cap al sud, temperatures sense massa canvis. Dissabte de vesprada podem tindre alguna tronada a les zones de muntanya de l'interior i nord de València, a les muntanyes del nord i interior de Castelló, a la resta sol. A aquestes zones del nord encara podria bufar el vent de mestral, bufarà de xaloc cap al centre i cap al sud, i diumenge ens espera un dia tranquil, assolellat, potser amb temperatures més baixes junt a la costa, on el vent bufarà de xaloc d'origen marítim i temperatures un poc més altes a les comarques del nord i de l'interior.